Julia Payola ha tornat a ser la gran protagonista del torneig Sánchez-Casal Youth Cup, que plega els tenistes més prometedors sub-14 i sub-16 del panorama europeu, amb més de 30 nacionalitats diferents sobre les pistes de l'Acadèmia Sánchez-Casal. L'edició passada, la precoç tenista gironina va ser campiona en la categoria sub-14 amb només 12 anys. Enguany ha aconseguit vèncer en la categoria sub-16 amb 13, competint en la majoria dels casos contra noies de 2 o fins i tot 3 anys més d'experiència. La jove tenista continua preparant-se per escriure el seu nom en lletres d'or en el futur del tenis espanyol. Jo trobo unes sensacions molt bones. Tant el primer partit com l'últim he jugat tots molt bé i venia de fer unes mines vacances i m'he trobat molt bé, que me corria molt la dreta i sense molts errors, i també m'he trobat molt bé en tot. Sí, bueno, Julia és especial, és una niña que està tocada per la varita màgica i con 13 anys ganar el de 16 anys pues és una gesta muy importante. L'altre gran protagonista espanyol ha estat Pedro Martínez, imposant-se en la final sub-14 a un altre tenista espanyol, Jorge López. El torneig Sánchez-Casal creix any rere any i lluita per assolir cada cop més rellevància dins dels circuits europeus de tenis en categories inferiors i esdevenir un referent a àmbit espanyol. Bueno, estamos muy contentos porque ha subido mucho el nivel de participación a nivel internacional y la propia Federación Europea está pensándose en darnos la posibilidad de hacer crecer el torneo y ser el único de España de primera categoría, y estamos muy, muy contentos y entusiasmados. Y además, como bien dice, los jugadores españoles pues están rindiendo a un nivel muy alto y ya necesitábamos estas edades que ya empezasen a despuntar, y creo que es muy bueno. El quadre de campions ha estat completat pel britànic Sheikh Elmanji en la categoria masculina sub-16 i per la hongaresa Fanny Stoller en la categoria femenina sub-14. Quedeu-vos bé amb aquestes cares perquè en un futur no gaire llunyà seran prou reconegudes.